Doncs avui era una prova de foc, perquè el primer dia cobríem ja amb la dinàmica dels vehicles i a sobre amb Andorra la Vella, que és el punt de tot el país que té més stop labs, més taules, i la veritat que bueno, està anant molt bé, sí que algun petit reajustament ja que era el primer dia, però la veritat que la dinàmica està sortint força bé i pinta molt bé ja de cara al dilluns. En altres països que s'estan fent testos massius s'estan anant només a la població simptomàtica. Aquí volem arribar al 100% de la població, els asimptomàtics també. Volem tindre una imatge real del que està succeint i de qui ha estat les persones que poden haver estat en contacte amb el virus. Per altra banda, el protocol de poder-ho realitzar en dos tandes ens proporciona una imatge molt òptima de quina és la situació. Tenim un lag, els testos, les immunoglobulines apareixen al cap d'uns dies i a través d'aquest doble screening podem tindre una imatge molt correcta, amb molta vericitat, de quin és l'estat de la població d'Andorra en aquest moment. És molt important com més gent es faci el test per tal d'arribar doncs, a aquesta fotografia real de la que parlem, no? Saber quines dades reals tenim, quina és la prevalença real de la infecció per coronavirus a Andorra, quina és la seroprevalença d'immunitat, i això doncs, ens permetrà veure quina és la mortalitat real i quines són aquestes dades reals. Això ens permetrà doncs, a dissenyar les accions més pertinents en funció de les dades que tindrem. Plantejar-nos també la relaxació de mesures de confinament d'acord amb les dades que tinguem de seroprevalença. També la intenció és buscar aquests focus, possibles focus d'infecció activa i ser més eficients a l'hora dels casos que trobem positius, poder-los aïllar selectivament i evitar que facin transmissió del virus. A mesura que anem fent els testos aprendrem moltes coses. És veritat que hi ha gent que té uns títols molt baixos d'immunitat i que potser no serem capaços de detectar correctament i això són coses que s'aniran veient. Això no vol dir que els testos no siguin bons o que no funcionin. Per tant, el que demanem és a la població que estigui molt tranquil·la perquè fem això per un benefici, per tenir una seguretat de poder-nos reincorporar de forma més segura, per tenir controlada més la infecció i que estem encantats de respondre als dubtes per tal de que estiguin tranquils a l'hora de fer-se els tests. Ahir a la nit teníem més de 60.000 inscrits ja, vull dir, i encara va pujant, estem veient que encara la gent s'està inscrivint. Llavors, de moment, la previsió és bastant bona. És que esperem que en els propers dies acabem de fer aquest últim apretón per arribar una mica a les xifres que ens havíem fixat.